Són alumnes de segon d'ESO de l'Institut Pau Claris de Barcelona. Avui s'han allunyat de les aules i han sortit al carrer per descobrir un ofici, el de llibreter. Ho han fet amb en Carles, el responsable de la font de Mimir, qui els ha obert les portes de la llibreria i els ha fet cinc cèntims de la seva professió. En una llibreria el que intentem és poder també facilitar a la gent la compra del llibre. Com ho fem? Doncs pues coneixent els llibres i recomanant els llibres. Aquesta visita forma part del programa El Comerç i les escoles, que pretén apropar el comerç de proximitat als alumnes. És un programa que el vam trobar molt interessant des del bon començament. Et permet fer sortides molt ben preparades i entres en contacte amb la realitat. Els llibres, els copos, tancats a dins de les parets d'una aula, és difícil que allò els alumnes ho acabin de creure. Sortir a fora i, i, i comprovar les coses, tocar-les, doncs ens va semblar una molt eina. Crec que és important que l'alumne es senti còmode venint a una llibreria. A vegades tenen l'hàbit d'anar a una biblioteca, però una llibreria no, és un concepte com que hi ha molts que no l'entenen, no? i s'han i de saber que poden vindre aquí, que poden mirar els llibres, que poden consultar els llibres i que poden comprar-se els llibres i emportar-se'ls per ells. La visita es completa amb una activitat per fomentar els hàbits de lectura. En aquest cas, els alumnes s'han convertit en escriptors i han creat diverses històries compartides a partir d'un fragment inicial llegeu aquesta història i us inspireu en aquestes fotografies. Vale? el fet de que hi hagi, o sigui, de que ens donin diferents tècniques per seguir la història, jo crec que sí, o sigui, que canviarà, o sigui, això pot fer que canvi molt la història en, en, poc, en pocs paràgrafs. El programa, impulsat des de l'Ajuntament de Barcelona, arriba a aquest curs a la quarta edició i assoleix xifres rècord de participació. Fins al mes d'abril s'han programat 233 visites en les que hi participaran alumnes de 65 centres educatius. I